estic verificant amb la meva pròpia experiència que si vols deixar de fumar, has de deixar de fumar. En la lluita és contra un cigarro, no és contra el tabac. No és de deixar de fumar, és deixar de fer-te una cigarreta o de fumar-te una cigarreta. Una cigarreta, aquest és l'enemic, la cigarreta. Per tant, els que volem deixar de fumar, declarem la guerra a la cigarreta. Hem de fer un inventari, un repositori de totes les avantatges que obtenim al guanyar-li la batalla a la cigarreta. La batalla, una altra batalla, fins que ja te n'oblides de la cigarreta. I és quan llavors entrem en una altra fase, que és gaudir del no fumar. Una addicció, que és un vici que et perjudica la salut, molesta, i especialment perquè avui en dia el tabac, doncs tots sabem el que porta, a part d'impostos. Porta unes cosetes que se'ns queden en el coco i ens addiccionen, ens fidelitzen a una marca. Marlboro, Winston, Manitou, Tucados. Hi ha una altra marca, que és l'Agència Tributària Espanyola, que aquests són els que... Impostos, no. Impostos imposats. Impostos per gastar en què? En l'origen dels impostos, un d'ells, els impostos del tabac. I indaga quin és aquest import. I mira a què es dedica. El que cobren secretaris d'estat, directors generals, subdirectors generals, subsecretàries, viatges, els cosins, els nebots, que han d'anar als congressos internacionals per aprendre idiomes i fer relacions. Ho vam començar a veure quan es va crear el Ministeri de Ciència i Tecnologia, que fèiem la lluita contra l'espam. Pepi II, un faraó. En parlarem d'això. Ara no és el moment, ara estem lluitant contra la cigarreta. Demà tocarà lluitar contra uns altres.